veureu en aquest tutorial us intentaré explicar i donar alguns consells perquè us pugueu organitzar una mica tots els correus que rebeu aquests dies i també com gestionar les notificacions que us arriben del Classroom, d'acord? Bé, doncs per començar, aquí a la safata d'entrada he creat uns correus com si haguessin enviat docents de diferents matèries. Si us fixeu, he posat el nom d'algunes assignatures com a exemple. Què podem fer per tenir-los una mica més organitzats i poder gestionar millor les tasques? Doncs, si us fixeu, podem crear unes etiquetes. Jo us recomano que us creeu una etiqueta per matèria, d'acord? Així com es mostra a la pantalla. Mireu, aniríeu a la barra lateral esquerra, cliqueu sobre on posa més, aquí, i a la part inferior trobareu Crea una etiqueta. Aquí podeu crear tantes etiquetes com assignatures o totes les que vulgueu. Per exemple, podem crear una que es digui música, d'acord? La creem. Podem crear una altra. Si us fixeu, un cop creades, es mostren aquí al lateral. Podeu també canviar el color de l'etiqueta i fer-lo més visual. I es faria així. Un cop teniu les etiquetes creades, podem organitzar els correus. Com ho podem fer? Tenim dues opcions. La primera seria arrossegar el correu directament a l'etiqueta, així. Agafaria el de matemàtiques i l'arrossegaria cap a l'etiqueta de matemàtiques. D'acord? Agafaria el de música i l'arrossegaria cap a música. Bé, si us fixeu, ha desaparegut de la safata d'entrada i estaria dintre de la carpeta específica. D'acord? Aquest sistema pot ser molt còmode perquè us classifiqueu tots els correus que us arriben per assignatures i quan aneu a fer les tasques de català, doncs entreu a la carpeta de català i aquí tindríeu tots els correus que us han fet arribar els profes de la matèria. La segona opció que tenim seria arrossegar l'etiqueta cap al correu. Així. Anglès, l'arrossegaria cap al correu. D'acord? D'aquesta manera hem etiquetat el correu amb la matèria corresponent, però també se queda aquí a la safata d'entrada. Si volem anar directament a la carpeta, el trobaríem a dintre, però en la safata d'entrada s'ha quedat. Jo us aconsello que feu millor la primera opció d'arrossegar el correu cap a la carpeta, perquè així teniu la safata d'entrada més endreçada i us serà més còmode. Una altra cosa que pot anar molt bé és assenyalar com a destacat algun correu. Com podem fer això? Amb l'estrella que trobeu aquí. Vale? Per exemple, un consell, podríeu marcar com a destacat el correu que us arriba per part del tutor o tutora cada dilluns amb les tasques a fer de la setmana. Imagineu-se, tasques de la setmana, i el marco com a destacat. D'aquesta manera el podeu localitzar molt ràpidament clicant aquí, a la pestanya Destacats. D'acord? I podríeu tenir aquí el resum de les tasques. Aquests consells serien quan al correu electrònic. Vale? I ara us explico breument uns consells per al Classroom. No us explicaré com a tal el funcionament perquè tots el coneixeu, simplement us explico una mica com podeu treure les notificacions que us arriben constantment al correu i els avantatges i inconvenients que tindrem al fer-ho, d'acord? Mireu, quan entreu al vostre Classroom, seria aquí a les classes, veuríeu totes les classes que teniu accés. Hauríeu d'entrar aquí a les tres línies que teniu a la part superior esquerra i a l'apartat Configuració. Si de canviar la vostra imatge de perfil. I més avall trobem que podem activar o desactivar totes les notificacions de correu electrònic. ¿Vale? Si les desactivem no ens arribaria res al correu electrònic, però això no us ho recomano. Què podem fer? Tenim l'opció aquí baix, activar o desactivar alguns dels paràmetres que trobeu. Com per exemple, podem desactivar que se m'avisi quan s'ha posat un comentari a la meva publicació, o desactivar els avisos dels treballs, etcètera, etcètera. Ho podeu anar llegint aquí tot, d'acord? Desavantatge de desactivar-ho, que potser ens quedem sense assabentar-nos que ens han fet un retorn d'alguna tasca, o algun comentari privat, o que hi ha una tasca pendent d'enviar, etcètera, etcètera, d'acord? Per tant, si us plau, si us desactiveu qualsevol paràmetre d'aquests, per no rebre tants correus, tingueu compte i entreu constantment a les aules del Classroom a revisar que ho teniu tot i els retorns i tot el que us han fet els docents ho teniu present, d'acord? Una altra possibilitat que també teniu és desactivar alguna de les classes en concret. Per exemple, si vull desactivar aquesta, no rebria ninguna notificació d'aquesta assignatura, però això tampoc us ho recomano. El meu consell quin és? Que no us desactiveu res d'aquí,
i que us organitzeu el correu per etiquetes, com us he explicat, i anar posant cada matèria a la seva carpeta i així poder organitzar-vos millor i gestionar-vos les tasques. Però si preferiu desactivar algun paràmetre, vale? Entreu constantment i controleu tot el que teniu pendent, d'acord? I res, fins aquí el tutorial d'organització del vostre espai de treball. Espero que us serveixi i que estigueu tots molt bé. Fins aviat!